La primera pregunta que nosaltres teníem és quan comenceu a pescar gamba, Ramon? En quin moment? A Palamós? No, bueno, a Palamós, però especialment cadascú ha de parlar de la seva experiència. Ah, sí, ah, això, no. Jo ja entenc que tenia 8 anys, llavors, Nosaltres la vam traure la gamba, aquesta de Sant Sebastià no, la que diem aquí, la de Roses, de Llevant, per causalitat. Per causalitat perquè no la coneixia. I a mesura que van anar pescant, doncs van anar provant, fins que la van conèixer cota, dir-li, no? I la d'aquí Palamós, un que li diuen Pasqual, de careta, també. Tenien una barca petita i hi havia molta corrent, que diem nosaltres, Déu nord, la corrent vol dir la marea, no? I es va anar tirant, i per causalitat va fer cap allà la gamba i va trobar aquesta gamba. Així es va conèixer la gamba d'aquí Palamós. I llavors ja van començar a haver barques, i avui en dia ja se sap pam per pam. I amb els aparatos ho saben, bé, tot molt bé. I nosaltres teníem d'anar amb les senyes que diem, senyes vol dir les marques de les muntanyes. Teníem de conèixer totes les muntanyes, nom per nom, i mos guiàvem per les muntanyes. I el dia que no, no es veien les muntanyes, doncs com podien, tenia de sortir, tenia de sortir d'aquí, i el que mos guiàvem era amb els cables. Amb els cables, amb les portes, heu vist tots que hi ha les portes darrere, doncs amb els cables, més o menys, sabien quan hi havia més profunditat i quan no hi havia tanta. I així van anar traient, es va traure aquesta gamba, es va traure Abissínia. Ara hi ha 5 qüestions. Ara actualment 5. Us en recordeu d'alguna de les senyes d'algun calador de la gamba? Claro, el pa del mig, el pa del mig, el pa petit. El pa petit, hi ha la mossa, hi ha moltes senyes. Però ara no els coneixen. Els patrons d'avui dia no ho saben. El que és el pa petit, ni el gros, no ho saben. Avui van anar als aparatos i toquen un botó, com que ja han passat, si passen un dia, ja poden passar-hi sempre. Del mateix puesto, de la mateixa ratlla. Vull dir, avui van descansats. Porten molt bons aparatos, ratos i tot, no res. Quan hi havia boira, passava el càntere, que sortia d'Argèlia, perquè a França hi passava tot just per allà pescaven altres a la gamba, i sustos que havien temut, quan hi havia boira. Jo l'havia parat. I molts dies no se sortia, quan hi havia boira, molts dies no se sortia. Bueno, si agafaven terra no, però quan entrava la mar sí que pescaven. Jo el càntere el vaig parar. Està lluny. Jo la gent, ficava tots els marines a dalt, que escoltessin, no? I up, up, nosaltres, up, up, i cada vegada se sentia més. I vosaltres contestàveu? Sí, sí, claro, sí. I va parar i vam veure, no sé com dir-hi, quants metres podia haver, però bastants, sí, va parar. I llavors, això la boira, saps que a vegades està més espessa i a vegades està més clara, mira-lo, on està? No estava lluny. I mos va veure, pip, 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 mos va dir, ui, que ja et ve. Va passar per la pupa. Anava cap a França, a punt vendre's. Era que era un gros, llavors, l'home.